Bona nit. El propietari del parc del Sobrestany continua la seva lluita per evitar que l'administració tanqui les instal·lacions i ho fa amb tota l'artilleria. Alfons de Robert ha denunciat el cap dels agents rurals de Girona, Ignasi Dalmases, a qui acusa de mala fe i de coacció. Assegura que Dalmases li va demanar 18.000 euros per fer la vista grossa i no tancar el parc. El propietari assegura que els animals estan sans i continua sense entendre per què l'Ajuntament de Torroella li ha retirat la llicència. De seguida els expliquem en detall el conflicte que afecta el parc de Sobrestany, però abans repassem la resta de temes destacats del dia. Titulars i comencem. L'associació Roses Cara al Mar demana la suspensió del procés judicial contra la planta de filetejat de peix que l'Ajuntament de Roses va construir legalment. Amb dues parts arriben a un principi d'acord dos mesos després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya sentenciés que la indústria havia d'anar a terra. La Generalitat instal·larà a les comarques gironines una desena de noves sondes per controlar el nivell d'emissions de les antenes de telefonia mòbil. Una quinzena de municipis a la demarcació reconeix reticències a l'hora d'instal·lar-hi una antena. Uns 200 sindicalistes reclamen a Portbou i a Cervera que la Unió Europea aturi la política liberalitzadora en l'àmbit del ferrocarril. Els manifestants demanen a l'Estat espanyol que es defineixi sobre el futur del pas de les mercaderies en aquests dos municipis. Dos milers de persones grans de la demarcació de Girona estaran connectats al servei de teleassistència abans que acabi l'any. Es tracta d'un servei que permet la intervenció immediata i permanent en casos d'emergències personals. El propietari del parc animal de Sobrestany ha denunciat el cap dels agents rurals de Girona per abús de l'autoritat, per adoptar una actitud discriminatòria amb el parc i per coacció. En una trobada amb els mitjans de comunicació, Alfons de Robert ha acusat el Departament de Medi Ambient de no fer res per aturar els atacs indiscriminats de gossos salvatges als animals del parc. En una trobada amb periodistes, Alfons de Robert ha criticat durament l'actitud del Departament de Medi Ambient i la dels agents rurals de Girona. El propietari ha denunciat el cap dels agents, Ignasi Dalmases, per abús de l'autoritat, mala fe i falsedat documental referint-se a les fotografies i documents apareguts als diaris que advertien de les males condicions en què vivien alguns animals. També acusa el cap dels agents rurals de falsejar les inspeccions i de coacció, ja que el propietari assegura que Dalmases va exigir-li 18.000 euros a canvi de no tancar el parc. De Robert reconeix que fa anys que els animals pateixen atacs de gossos salvatges i critica que, tot i que n'ha informat a Medi Ambient i els Mossos d'Esquadra, l'administració pràcticament no ha fet res per ajudar-lo. El que estic denunciant és que no és veritat el que està dient Medi Ambient. Anem a veure, a fer inspeccions sí, però si hem de menester una ajuda per part dels agents rurals, no venen. El propietari del parc ha mostrat les actes del Departament d'Agricultura, de la Guàrdia Civil i del Departament de Medi Ambient datades del 2008, on s'assegura que els animals estan sans i les instal·lacions del parc en perfectes condicions. És per això que el propietari no s'explica que l'Ajuntament de Torroella li retirés fa unes setmanes la llicència. De totes maneres, ha dit que si finalment l'administració li clausura el parc, ell continuarà cuidant els animals. Després d'anys de litigis per aconseguir enderrocar-la, l'associació Roses Cara al Mar ha demanat la suspensió del procés judicial contra la planta de filetejat de peix que l'Ajuntament de Roses va construir il·legalment. Aquesta decisió arriba dos mesos després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya donés la raó a l'associació i sentenciés que la indústria havia d'anar a terra. Amb aquesta sentència judicial en contra, l'Ajuntament de Roses s'ha mostrat molt més disposat a negociar i tot just ara les dues parts han arribat a un principi d'acord per evitar l'enderroc de la nau. En aquest sentit, el consistori rosenc ha cedit a comptar amb Roses Cara al Mar per resoldre futures construccions al port. De moment, l'Ajuntament ja anuncia que s'evitarà l'edificació de naus de grans dimensions i la concentració de grans activitats industrials a la zona.
La Guàrdia Civil va detenir aquest dimarts un home de 35 anys i nacionalitat marroquina que s'havia accidentat a la N260 al terme de Portbou. Quan els agents es van acostar per auxiliar el conductor, el van trobar amagant paquets de droga que abans de l'accident duia amagada la roda de recanvi. En total es van trobar 14 quilos de xix. En una altra actuació, aquesta vegada a la Jonquera, la Guàrdia Civil va detenir ahir dues dones marroquines més després de trobar amagats al cotxe 65 paquets amb prop de 19 quilos de resina de xix. La Generalitat ha comptabilitzat que, com a mínim, a la demarcació de Girona hi ha una quinzena d'ajuntaments que manifesten tenir problemes amb els ciutadans per reticències a l'hora de posar una antena de telefonia mòbil al municipi. Per aquest motiu, el govern català preveu instal·lar, durant aquest any, a les comarques gironines, una desena de noves sondes per controlar el nivell d'emissions de camps electromagnètics. Les 13 sondes que controlaran el nivell d'emissions de les antenes de telefonia mòbil s'afegiran a les 14 que ja hi han repartides a la demarcació de Girona. Amb aquesta iniciativa, la Generalitat vol demostrar amb dades que les antenes compleixen la normativa i que no superen el màxim permès per la llei, que és de 27 volts per metre, i reduir així les malfiances tant d'ajuntaments com de ciutadans vers les antenes per possibles problemes per la salut. El fet de posar informació a disposició de la ciutadania ha de formar part aquest exercici de transparència, ajudar o facilitar que hi hagi confiança en el que les administracions diuen, que és que les antenes compleixen la normativa en quant al que fa a emissions. De fet, segons Bosch, des que es van començar a implementar les ondes, només en una ocasió una antena ha superat els 10 volts per metre, molt per sota del màxim permès. I en el darrer trimestre, l'antena que ha registrat més emissions és la de Palafrugell, amb un punt màxim de 2,5. Les noves ondes s'ubicaran al Baix Empordà, a la Selva i a l'Alt Empordà. Aquí, concretament, a Cadaqués, Llançà i Vilafant. Uns 200 sindicalistes d'un i altre cantó de la frontera han reclamat aquest dijous a Portbou i a Cervera que la Unió Europea aturi la política liberalitzadora en l'àmbit del ferrocarril. Els manifestants han demanat també a l'Estat espanyol que es defineixi sobre el futur del pas de les mercaderies en aquests dos municipis i dels treballadors que en viuen. La manifestació ha reunit membres de la UGT, Comissions Obreres i el sindicat francès CGT, tots sota el paraigua de la Federació Europea de Treballadors del Transport. Tots ells han clamat contra una política de liberalització que, segons diuen, va en detriment de la seguretat i la qualitat del ferrocarril i també de les condicions laborals dels treballadors del RAM. El millor exemple, segons diuen, és la incertesa del futur del transport de mercaderies i passatgers a Portbou i a Cervera, on prop de 400 treballadors es poden quedar sense feina. Quan estigui fet la línia d'AVE i les mercaderies puguin passar per l'altre costat, tenim una preocupació de què passarà en tot del teixit que està no tan sol ferroviari, sinó el que està a la vora. Esperem que una cosa no tingui... que el principi d'una cosa no sigui final d'una altra, pel que tu digues. Hi ha moltes persones, hi ha moltes famílies, hi ha molt treball sempre a la vora del transport ferroviari, que també és la nostra preocupació. En el marc de la Jornada Internacional per la Seguretat i el Futur del Ferrocarril i amb la perspectiva de les eleccions del 9 de març, els sindicats han demanat als polítics que concorren a les urnes un transport públic i de qualitat basat en la cooperació entre les diferents empreses ferroviàries. L'episodi de tramuntana que des de la matinada de dimarts ha afectat tota la demarcació de Girona s'ha tancat amb més de 200 sortides dels bombers en només dos dies. La majoria d'aquestes actuacions s'han dirigit a recollir mobiliari urbà o arbres que s'havien tombat sense que s'hagi destacat cap incidència rellevant. El vent ha afluixat molt, però aquest matí encara s'ha fet sentir en ratxes molt fortes en zones com Portbou. Per demà encara hi ha un avís vigent a l'Alt Empordà per vent que superarà el llindar dels 90 km per hora i de mar alterada per aquesta circumstància. I dit això, és el moment de fer una petita pausa per la publicitat. Fins ara mateix.